Bon dia, des de Tyco Meteorologia us oferim aquest vídeo especial que fa o es dedica a la profunda pertorbació que ens afectarà a partir de diumenge amb un temporal de llevant de primera categoria. Vegin aquests mapes isobàrics que hem preparat. Avui tenim una situació tranquil·la, però ens entra una mica una massa d'aire fred, amb algunes nevadetes al Pirineu, però atenció, aquesta pertorbació que ens entra dissabte i travessarà Catalunya provocarà ja la nit de dissabte i diumenge pluges al sector sud de Catalunya i dilluns, i especialment dimarts i dimecres, entre l'anticicló de les Illes Britàniques i la profunda pertorbació del sud de la península Ibèrica, aquest potentíssim flux de vents de llevant que provocaran molta pluja, neu abundant a la zona més oriental del Pirineu i a la Ibèrica i vents molt forts. Atenció al temporal marítim, onades de 5 a 8 metres d'alçada. Per tant, situació important i a destacar a partir de diumenge. Fins aviat.